Les Illes Columbretes són un lloc transcendental per a les aus migradores. El viatge entre Àfrica i Europa és un moment crucial en la vida de moltes espècies i este arxipèlag és com un salvavides enmig de la Mediterrània. Fins ací arriben milers d'aus exhaustes que necessiten descansar abans d'arribar al continent. Algunes ho aconsegueixen, però moltes moren ofegades a la Mediterrània. El nostre company Abel Campos ha estat amb les aus viatgeres. L'arxipèlag de les Columbretes desperta un nou dia amb un cor de veus que protagonitzen milers d'aus. La primavera és un període molt especial per a aquestes illes d'origen volcànic de vora 2,5 milions d'anys. Està esguitada d'esculls, illots i una illa anomenada Grossa o Columbret Gran, un vertader salvavides per a milions d'aus en el seu anar i tornar entre Àfrica i Europa. La primavera i la tardor són els períodes de màxima presència d'aus a les illes. A les residents marines de tot l'any se sumen multitud d'ocells transmediterranis que van i venen de manera escalonada. Les aus migradores que prefereixen la ruta de les Columbretes per a desplaçar-se entre els dos continents recorren més de 400 quilòmetres per mar oberta. Estes illes, juntament amb les Balears, són parada i fonda salvadora per a centenars d'elles. Les columbres tenen un paper molt important, sobretot per a les aus passeriformes, que són les aus xicotetes, que en la migració han de volar sense parar de batre les ales i són centenars de quilòmetres els que han de desplaçar-se entre el continent Columbrets i després una altra vegada el continent. Aleshores, n'hi ha moltes aus que moren en l'intent, moren en el mar, en vents que troben en contra molt forts, en tempestes i més. Aleshores, els columbres tenen un paper de refugi molt important. Enguany es complixen 30 anys de la declaració de les Columbretes com a parc natural. Un poc més tard es van convertir en reserva natural i el 1990 en reserva marina. Els motius van ser diversos. L'interès geològic per el singular vulcanisme que va originar les illes, l'ornitofauna que hi habita, entre la qual destaquen espècies com la gavina corsa, la baldriga cendrosa, el falcó de la reina o la corba marina emplomallada. La fauna terrestre protagonitzada per la famosa sargantana de les Columbretes. La flora, amb la presència de l'únic endemisme insular valencià, com és la lobulària marítima. I, finalment, els riquíssims fons marins que ofereixen una extraordinària diversitat d'ambients. Pues desde que lo abandonaron los fareros en 1975, después se convirtió en un campo de tiro de la aviación de la OTAN y de España. Y el clamor popular de las personas de Castellón, con manifestaciones y quejándose, pues hizo que de aquel entonces el ICONA ya empezara a hacer los primeros estudios del valor que tenían las Islas Columbretes. Y poco a poco se fueron dando pasos hasta que por fin se declaró Parque Natural en un principio en 1988. Hay una Sílvia tricapilla, el mascle, i així està la femella. I així els capsots. Vicent Ferrís és guarda de la Reserva Marina de les Illes Columbretes des de l'any 1988. Durant la primavera i la tardor col·labora en la campanya internacional Piccole Isole d'anellament en xicotetes illes de la Mediterrània. En el projecte participen nombroses estacions d'anellament que tenen com a objectiu estudiar la migració dels passeriformes europeus. Cada temporada passen per les mans dels anelladors que hi participen més de 4.000 aus d'unes 40 espècies. Tinc que comprovar, en principi, on estan fent els nius enguany. Els han vist revolotejar perquè estan fent el niu, estan buscant ara la zona de nidificació
y me parece que están por darrere del cementerio. Ahí están, mira, mira, aquí está toda la colonia. 3, 3, 6, 3, 9, 10, vale, 10, 20, 30, 40, unes 60 el que vas contar yo l'altre dia. Y están els nius ya en la zona de la acequia, cara sur del cementerio. La gavina corsa, espècie endèmica del Mediterrani, és un dels habitants més il·lustres de les Columbretes. Anualment se censa la colònia. Esta gavina ha sigut una de les més rares i amenaçades del món. En la dècada dels anys 70 del segle passat, les illes n'albergaven la colònia més gran amb unes 700 parelles. Ara, 40 anys després, l'espècie té bona salut, amb més de 20.000 distribuïdes pel litoral mediterrani espanyol, el nord d'Algèria i el Marroc i la costa atlàntica africana. Però les aus no són les úniques protagonistes de les columbretes. Les dues primeres microreserves de flora es van declarar l'any 1998 a l'illa Foradada i també a una altra que està pròxima ací, a l'illa grossa de les columbretes, com és la Ferrera. El motiu són dues plantes importants com és l'alfàs arbori i la cap blanc de les columbretes. Les primaveres més plujoses concedixen a les illes un aspecte impressionant d'immens jardí florit enmig de la blava mediterrània. Les protagonistes d'esta gegantina paleta de colors són les flors grogues de l'alfàs arbori, el mantell blanc format per milions de floretes aromàtiques de les lobulàries marítimes i el color rosa de les malves arbòries, d'entre altres plantes insulars. Però l'illa grossa de les Columbretes, 30 anys darrere, no era ni molt menys així. Les illes no s'havien recuperat a soles tampoc podien recuperar-se, i el 88 va ser quan començaren la revegetació. Una vegada eliminats els conills, que era una condició indispensable per a revegetar, i va ser entonces quan portàrem tota la vegetació de Ferrera i Foradada, anàrem plantant-les en les illes, portaven llavors, portaven esquejes, clar, d'entonces ara, 30 anys després, pràcticament la vegetació que n'hi havia en aquell moment, abans de la colonització per el far, s'ha recuperat ja l'illa. Això és un canvi molt brusc, d'estar l'illa pelà a estar com està ara en tota la vegetació original que devia de tindre. Una de les principals ocupacions dels guardes durant els mesos de primavera i estiu és acompanyar i guiar els nombrosos turistes que visiten l'illa. Cada any augmenta la demanda per a visitar l'arxipèlag. Durant els últims 30 anys han xafat l'illa grossa vora 78.000 turistes. El límit diari és de 78 persones, però els caps de setmana de juliol i agost s'eleva a 120. Com en altres llocs del món, el turisme massiu sembla amenaçar esta joia extremadament fràgil de la Mediterrània, perquè, com també ocorre en altres paratges, resulta complicat conjugar conservació amb l'ús i el gaudi de l'espai natural. L'any 1989 es va declarar reserva marina amb la intenció de protegir les nombroses espècies d'interès pesquer que habiten el fons. La reserva té una superfície de poc més de 5.500 hectàrees en aigües exteriors. Compta amb 2 reserves integrals localitzades en els entorns del Carallot i del Mural del Cementeri i 3 zones d'ús restringit, com són els entorns de l'Illa Grossa, la Ferrera i la Foradada. La reserva compta amb un servei de guardapesca jurats que han de vetllar per la protecció. Actualment, des del 2009, en comptes de ser 3 persones, ne són 4, però estem repartides, diguem, en 2 tasques diferents. Uns s'encarreguen de la protecció i la vigilància de la reserva marina i estan contractats per el Ministeri de Medi Ambient, ara, el de Pesca i Alimentació, i 2 persones que estem per la reserva natural, que ens dediquem a la vigilància de la reserva natural, al control de fauna i flora, a atendre les visites i tal, que estem contractats per una altra empresa, però per la Conselleria de Medi Ambient. L'arxipèlag de les Columbretes és com un xicotet aeroport per a milions de passatgeres emplomades en contínua migració intercontinental on aterren i alcen el vol sense parar. Altres prefereixen passar llargues temporades per a criar-hi els seus polls,
com ara els falcons de la reina, les corbes marines emplomallades, les gavines corses, els gavinots de potes grogues i les baldrigues cendroses. A vegades, la reserva integral del Carallot concentra centenars d'estes aus marines que arriben per a pescar, sobretot els dies que la mar entra en ebullició a conseqüència dels milers de peixos que l'envolten. L'Illa Grossa, la Ferrera, la Foradada, el Carallot, Cerqueró, Churruca, Espinosa, Navarrete, Bausà, la Senyoreta, Mancolibre, el Mascarat, Valdés, Lobo, Méndez Núñez, Jordi Joan, Piedra Joaquín, Mendoza, Patiño i Ulloa són els pilars d'un arxipèlag valencià dedicat al grup d'animals més lliures de la terra i de la mar.